A la comarca de l'Alt Camp de Tarragona, entre el poble d'Alcover i la muntanya del Calvari, s'aixeca l'edifici de l'antic convent de Santa Anna. Ja durant l'època conventual, l'edifici acollia una important biblioteca i es va convertir en un focus de cultura. Al cap de molts anys, i després d'haver estat hospital de pobres, caserna de la Guàrdia Civil i escola, l'edifici ha recuperat l'empremta original reconvertit en equipament cultural sota el nom de Convent de les Arts. Aquest és el primer dels espais que avui visitarem a Territori Contemporani, un programa que vol fer visibles les plataformes de difusió de l'art i el pensament contemporanis a comarques. Benvinguts a Territori Contemporani. Benvinguts al Convent de les Arts. El Convent de les Arts, ara per ara, és bàsicament una oportunitat. És, és un procés, un projecte de rehabilitació d'aquest edifici, que és un antic convent, el convent de Santa Anna, i que després de passar bastantes vicissituds, perquè ha estat quarter de la Guàrdia Civil, ha estat aparcament, és a dir, estava realment en un estat ruïnós, a partir d'una sèrie d'operacions de bastanta gent, hem aconseguit doncs, que sigui un centre on donem oportunitats artístiques. La idea és que acabi sent un centre de producció, però anem poquet a poquet i de moment és un centre on hi ha exhibició d'arts escèniques, de música, i recentment hem aconseguit introduir les arts visuals d'alguna manera. Som amb l'Aleix Antillac, el responsable del programa d'arts visuals Parlem Contemporani del Convent de les Arts. Aleix, tal com ens explicaves, el convent programa arts visuals, arts escèniques, música i també és residència d'artistes. Què és el més positiu de tota aquesta varietat? Precisament el que crec que és més interessant és la varietat en si. És a dir, d'alguna manera l'aposta de l'espai és que sigui un paraigües on tot això pot passar-hi, no? I el que no volem és encasellar-nos en alguna cosa molt concreta, sinó realment deixar un espai obert. Perquè també és una aposta d'alguna manera a nivell polític, podríem dir-ne, el fet de que buscar aquí com un centre a nivell Camp de Tarragona, no? Creure'ns una mica el que és l'àrea metropolitana del camp i oferir aquest espai pels diferents agents que operen en el camp, no? Us adreceu a un públic especialitzat, però també a un públic més general. Com conjugueu aquestes dues vessants? Doncs mira, precisament és un dels reptes que tenim, és sortir d'aquest públic que tu dius especialitzat, que realment el món de l'art tendeix a tenir una certa endogàmia, especialment el món de l'art contemporani, i a fer art per l'art, i aleshores el que estem intentant és fer unes sessions bastant lúdiques, on es doni cabuda en el públic general i intentar atraure des d'altres nivells de lectura, no? Què és Parlem Contemporani? Parlem Contemporani, que li hem posat un interrogant en el títol, és el cicle d'arts visuals que hem aconseguit portar aquí al convent. Una mica és un tour de force que hem fet per introduir les arts visuals abans de tenir l'equipament acabat i que realment és un luxe perquè podem estar-ho fent en aquest espai, que estructuralment sí que està acabat, però que encara ens manté el
el que a mi m'agrada dir-li el duende, no? Té aquestes parets, aquestes capes de vida, que al mateix temps el fa un espai realment idoni per al tipus de proposta que estem buscant. Estem buscant donar espai a disciplines que realment a vegades no sabem on posar-les. Estem treballant en performance, en videoart, en instal·lacions, i una mica era com aprofitar que l'equipament no està acabat, és a dir, que no tenim continent, per introduir el contingut, d'alguna manera que fossin els artistes els que amb el contingut comencen a donar vida a l'equipament i no esperar a tenir l'equipament acabat per donar lloc als artistes. L'artista a qui avui entrevistarem a Territori Contemporani, la Mariona Monconill, va participar en la inauguració de l'espai amb un projecte. Ens podries explicar en què consistia? Sí, això va ser fruit d'una col·laboració, és a dir, el que estem intentant és teixir xarxa amb el territori, i per la inauguració vam poder comptar amb la col·laboració del Museu de Valls i de la Fundació VIP d'Art Electrònic, que són com uns agents del territori que ens agrada tenir a prop, i el Museu de Valls ens va cedir aquesta peça de la Mariona. I d'alguna manera ens anava molt bé amb el títol que proposem, no? Aquesta pregunta de Parlem Contemporani. I ella el que fa és visitar un jardí botànic, el visita a l'hivern, quan tot està cobert de neu, no? I aleshores es fa explicar per una persona d'allà totes les espècies que hi ha, però l'únic que veiem és que un paisatge blanc i gent que parla sobre el que hi ha en aquella estesa de blanc, que realment no deixa de ser una estesa de blanc. Am I clapping? Texton Snow on the Botanical Garden, del Jardí Botànic de Helsinki, també fa referència una mica a aquesta construcció de la naturalesa, en aquest cas, des dels jardins botànics, on es barreja, doncs, la visió científica de la botànica i els displays expositius dels museus, no? Una mica, que en un moment històric, doncs, això havia confluït molt, i ara, però, els jardins botànics han quedat molt encara amb aquest rastre de com es feien al segle XIX, i ajuden molt a entendre com es comuniquen també aquestes coses, no? En el jardí botànic, per exemple, una planta no és una planta normal, sinó que està representant a totes les plantes de la seva espècie, no? I es converteix una mica en un indicador de moltes altres coses. Acaba sent com una idea abstracta de si mateix. It's just names make sense, and also the Latin name grandiflora would actually tell that it has big flowers, but I don't know. Texton Snow on the Botanical Garden és el títol d'aquesta obra que estem veient, molt eloqüent i representativa del treball de Mariona Monconill. Soc la Mariona Monconill i soc artista visual. Nascuda fa 34 anys a Tarragona, la Mariona Monconill és una artista visual que utilitza diversos llenguatges: el vídeo, la fotografia, el dibuix, el text, i també reflexiona sovint sobre els processos d'investigació artística. Hem vingut fins a casa seva per conèixer-la. La teva pràctica artística sembla molt centrada en el procés d'investigació. Podríem dir que el propi procés esdevé obra. Es veu clarament en un treball com requalificació del cub. Com és això? D'on surt? Com hi arribes aquí? Jo crec que en el meu cas, a part que és una pràctica molt habitual, i suposo que t'empapes també, no?, del que vas aprenent amb el temps, i al final ja ho integres i et surt naturalment. En el meu cas també és important perquè crec que a poc m'anava adonant que en la majoria dels meus projectes el gruix, o el que em semblava més interessant de tot el que passava, estava en aquest procés. I quan al final, doncs, ensenyes només el que sigui, no?, el resultat d'aquest procés, doncs em quedava prim i em desesperava una mica la idea de perdre tot allò, de no poder ensenyar allò. Llavors, bueno, simplement posar una mica més d'èmfasi en aquest procés i aprofitar-lo i treure-li partit, doncs, permet que els projectes
també crec que s'entenguin millor i tinguin més substància. Molts cops són projectes que acaben sent molt diferents del que havies planificat, no? Perquè impliquen o a diverses persones o situacions que no tens controlades al principi, i part de la gràcia també és tot això, no? Que fa que canviï tot i només es veu si ho ensenyes. Perquè has treballat en tota mena de contextos, en espais naturals, fabrils, urbans, museístics, i el context és un dels eixos més importants del teu treball. Suposo que també és per la mateixa raó, no? Sí, en part és per això, i també perquè, per mi almenys, treballar sense tenir un context en ment és massa gran, és a dir, és un problema massa gran al que no em sé enfrontar, no? Bueno, suposo que és el tòpic aquest de la pàgina en blanc, doncs una pàgina en blanc com infinita. En canvi, el poder treballar doncs, contextualment, ja tinc sempre l'excusa de qui sigui que em demana un projecte o si m'interessa un lloc en concret, doncs allò ja m'estic acotant i ja m'estic creant com una normativa interna pròpia que em dona, justament em dona molta més creativitat i molt més joc que si no la tingués aquesta acotació. Quins són els teus referents? A nivell genèric, més que persones en concretes, que n'hi ha moltes, i a més tinc mala memòria i em perdria i seria molt injusta, potser et diria que els meus referents venen de molts camps diferents. M'influencia enormement la sociologia i l'antropologia. De fet, molts cops hi ha gent que em pregunta, no, que com és que, bueno, que els meus projectes són més propis de la sociologia potser que de l'àmbit artístic. Òbviament la literatura, el cinema, gairebé tot, no, m'està travessant tota l'estona, crec, suposo que gairebé tots els artistes. I curiosament, més que els meus referents, però el que m'afecta de forma més propera, exacte, és el més proper a mi, potser artistes que no són molt importants però que són propers a mi, els meus amics, no? Tant del món de l'art com de fora, coses com molt més properes i amb les que tens un diàleg al final molt més pròxim. Et sembla que treballant aquestes humanitats des de l'art s'aconsegueix arribar abans o més intensament, o que és un camí interessant a recórrer i a creuar? Sí, totalment. Jo crec, de fet, per mi un dels, o potser el motiu principal o l'avantatge principal de treballar des del món de l'art, des de la pràctica artística, és que té moltes menys traves, en té algunes d'altres tipus, no? Però, per exemple, comparat amb el món de l'acadèmia, en té moltes menys, no? Pot ser molt més lleuger, molt més ràpid, no se't qüestiona tant les metodologies que fa servir, sinó que per ja la premissa és que totes són vàlides, no? I t'has de justificar, suposo. De fet, jo crec que ens hem de justificar els artistes, però d'una altra manera, no? I totes les justificacions potser entren d'una manera, bueno, més oberta, diríem. És a dir, és llibertat a canvi també de molta precarietat, més precarietat, no? Però sí que jo he notat també treballant amb companys d'universitats i tal que comenten, noto que tenen a vegades certa enveja per aquesta facilitat de poder fer. També, no? Sí, també. Sí. En relació a un altre dels teus treballs, Habrá que aceptar, además, que es lo que tenemos, parlaves del desig d'aturar el temps i de la necessitat de trobar el sentit de les coses. És així? Sí. Jo no l'explico així, aquest projecte, però la veritat és que sí que té una part molt important que té molt a veure amb això. Aquest projecte es basa en dues institucions. Una és la fototeca de la Diputació de Huesca, que té un arxiu de fotografies, sobretot de fotògrafs locals i de fotografies sobre la mateixa Huesca. I després Pirenarium, que era, i està tancat, era un parc de maquetes a l'aire lliure, que també tenia una visió molt històrica en el sentit de que mostrava doncs, un seguit de maquetes amb una selecció d'edificis entre els que hi havia sobretot doncs, esglésies, edificis antics, però també alguna estació de tren, etc. No? Edificis que algú considerava emblemàtics o representatius d'Osca. Llavors, sí que aquí el que m'interessava dels dos llocs és com utilitzaven un seguit de displays i representacions, doncs les fotografies o les maquetes, per treballar la història, conservar la història, treballar-la i crear discursos històrics sobre el mateix territori. No? Llavors, justament, aquest títol de Habrá que aceptar además qué es lo que tenemos fa referència, de fet, és una frase extreta d'un llibre que parla dels trajes tradicionals de Huesca, en què l'autor doncs, una mica es lamenta de que no hi ha informació, no ha quedat documentació de com vestia la gent segles enrere,
I la documentació que hi ha està feta per fotògrafs que en manipulaven molt, o avui entendríem que manipulaven molt les fotografies, perquè doncs, demanaven a la gent dels pobles que es vestís amb certes robes i tal, però no era com estaven vestint en aquell moment per anar a treballar al camp, diguem. Llavors, clar, avui en dia entenem que això és manipulat, no? En aquell moment segurament no, això no tenia cap importància, no hi havia un ànim de manipular res, sinó que era una fotografia més aviat artística. Però en aquest moment els historiadors que només tenen aquestes fotos com a única prova d'aquell moment històric doncs es lamenten de que no se'n poden fiar, no? Però tot i així és l'únic que hi ha, és l'únic que tenim i per tant bueno, hi hem de recaure igualment. Una de les teves últimes intervencions ha estat a la Galeria Palma 12 de Vilafranca del Penedès, on el març passat es va poder veure l'obra ALEVS, que és un nom una mica estrany, per això em costa fins i tot de dir-lo. Què signifiquen? Són sigles? Sí, són sigles que he posat jo, però que venen de AILA, són arbres d'interès local, i EBS són espècimens botànics singulars, que són tal i com en un costat l'Ajuntament de Santa Margarida i els Monjos, en aquest cas, anomena els arbres específics, uns arbres concrets que tenen protegits per diferents motius, normalment socials, més que mediambientals en aquest cas, perquè per motius mediambientals doncs, protegeixen territoris més grans, més que un arbre en concret, o motius històrics o d'interès vari. I la terminologia d'espècimens botànics singulars la fa servir la Diputació de Barcelona, que fa uns mapes, juntament amb els municipis, fa uns mapes de patrimoni, diguem. I també selecciona doncs, un seguit d'arbres que són això, que són espècimens, que tenen una singularitat especial, no? Llavors, bé, el projecte es basa una mica en el creuament d'aquestes dues bases de dades d'arbres, que se suposa que fan més o menys el mateix, però que no acaben de coincidir del tot. No? I aquest petit decalaix a mi em donava pas a mirar doncs, com es construïa això, no? Com s'escull un arbre d'interès local o un espècimen botànic singular, que vol dir que un arbre singular, tots ho són al final, no? Tots absolutament diferents. Quins són els criteris que hi ha sota. Exacte, no? I què es crea, també quin imaginari es crea amb això, no? Quan es dona tanta importància a un sol arbre més que a un ecosistema, per exemple, no? Aquesta humanització dels arbres o de les plantes, fent-les singulars, insisteixo, i posant-los molts cops un nom propi, perquè la majoria d'arbres que queden catalogats tenen, no és que els hi posin al moment de catalogar, però històricament han acumulat doncs, noms propis perquè era un arbre que va plantar no sé qui, o perquè algú va morir allà, o perquè té una forma específica i era un punt de referència i la gent li va posar un nom a nivell popular. No? Són arbres humanitzats. Montcunill ha establert com a punt de partida del seu treball 5 arbres protegits i catalogats com a arbres d'interès local al municipi. A partir d'aquí, l'artista ofereix una visió analítica, crítica i àmpliament documentada sobre la gestió que fem del patrimoni natural i el valor simbòlic que atorguem als elements de la natura. Al Mas Pujó, una finca familiar als afores de Vilafranca del Penedès, trobem la Galeria d'Art Palma 12, dedicada a la promoció de l'art contemporani. Dirigida per Pilar Carbonell i Anna Rovira, la galeria alterna exposicions d'artistes joves i artistes consolidats. Som amb la Pilar Carbonell i l'Anna Rovira. Pilar, aquest canvi de passar d'un centre urbà a estar entre les vinyes ha sigut un canvi substancial, no? Què ha suposat per vosaltres? Diferents experiències, potser una manera d'enfocar els treballs diferents, però també tenir més amplitud en quant a projectes, en quant a possibilitats, en quant a fets culturals que podem barrejar junt amb el fet també d'exposar de les exposicions i aquest entorn privilegiat, vull dir, estar amb la natura, el paisatge, la natura i l'art, penso que conviuen molt bé. Plensa, Barcelona, Muntades, Antoni Abad, Thomas Roof, Craigy Horsfield, la nòmina d'artistes que heu exposat és impressionant. Anna, ens pots parlar una miqueta de la línia expositiva? Bueno, una mica com introduïa en aquest cas bueno, la Pilar, la meva mare, perquè aquí bueno, som aquest equip que hem engegat, jo em vaig incorporar al cap de bueno, 5 anys
que naixés la galeria. Aleshores, sí que quan es va crear aquesta galeria va néixer una mica amb la voluntat de poder mostrar fora del que són els grans centres de la ciutat l'art contemporani i, per tant, poder portar artistes de primera línia. Aleshores, sí que ens van marcar una línia de treball, un camí a seguir, i va ser a partir d'aquest objectiu que vam començar a definir la nostra línia expositiva. O sigui que us interessa treballar amb artistes de diferents generacions i procedències, no? Jo afegiria el que diu l'Anna, que som una mica eclèctics i una mica anàrquics, i llavors haig de dir també que nosaltres, sobretot jo, el món de l'art era per mi un món que em fascinava, però que jo no tenia cap mena de preparació prèvia, i llavors una mica et guies una mica per les teves intuïcions. I... Amb el nas. Sí, amb el nas, amb els ulls, amb el cor. I llavors vam començar amb els artistes de la segona avantguarda. Ràfols, Tàpies, Guinovart, Hernández Pijuan... I d'una manera així tranquil·la, diríem. Vam anar passant cap als conceptuals. També, vull dir, hem tingut cura de gent jove. És molt difícil, però és molt gratificant també, descobrir artistes joves i veure com caminen i com segueixen caminant. Acompanyar-los. I acompanyar-los. Però ja et dic, jo no diria una línia definida, sinó més bé això, una mica anàrquica. El fet d'estar a fora de la ciutat, llavors tampoc no hi ha aquestes, diríem, barreres o de dir, no, aquest artista es posa en aquesta galeria i no es pot exposar en una altra. Nosaltres, no hi ha tanta pressió. No, en aquest cas hem sigut com una mica més neutrals i hem pogut jugar una mica també, no, amb aquesta possibilitat de que... i després conquistar-los i fer-los... Sentir com a casa. Sentir com a casa, i això ha creat, doncs, mira, tot aquest tou d'artistes que ens han vingut a veure què ha passat. A part d'aquesta sala, la galeria té altres espais, oi? Sí. M'ensenyeu? Sí. Sí. Com que estem en una masia, doncs això, hi ha molts espais. I ara què esteu preparant? Ara estem preparant una exposició d'un noi que es diu Afonso Borragán, que formarà part del circuit de les exposicions del Barcelona Gallery Weekend. A banda de les exposicions, feu altres activitats com dansa, poesia, conferències... Amb quin objectiu? Bueno, es tracta de posar, d'alguna manera, en aquesta nova etapa, tenim aquest nou espai que, com hem dit, està aquí enmig de lo que és el paratge del nostre territori, del Penedès, i això ens permet també fer altres activitats que complementen o que acompanyen segons quines exposicions. Llavors, és per aquest motiu que en aquesta nova etapa hem començat a fer activitats que potser fins ara no havíem fet. Algunes sí, i a Vilafranca, però aquí en els monjos s'han incorporat. Llavors, per exemple, el que és la dansa contemporània entre vinyes, doncs, ha sigut una de les activitats. També el que és les lectures de poesia, que aquest any hem fet una a la tardor i l'altra a la primavera, ha sigut una altra nova manera de com de... Per una banda, fer venir també el que és la gent, conèixer l'espai i gaudir d'una nova manera de veure també el que és l'art acompanyat, en aquest cas concret, de el que és la poesia, no? Heu fet moltes intervencions als espais públics, ja quan éreu a Vilafranca, i ara a l'espai natural encara més. Com és? Bueno, hi ha un lema que és que si tu no surts, si tu surts, és una manera també de que et coneixin, de que et vegin i de que et trobin, no? I potser també el fet de sempre estar en un lloc que sembla tan lluny, però que també no estem tan lluny del que és de Barcelona, d'alguna forma ens ha obligat sempre com nosaltres a sortir fora i anar cap allà, no? I sí que, nosaltres ja l'any 2000 vam fer un gran projecte, que aquest sí que va ser com una mica l'inici i l'arrencada, i vam començar a fer això, un conjunt de diferents instal·lacions en espais públics de la ciutat, primer, després aquest gran projecte es va expandir a tota la zona del Penedès, i a partir d'aquí ja és una mica, forma part també de la nostra dinàmica de treball. Llavors, clar, en aquest cas i aquí, doncs... Tinc un artista molt amic i conegut, que me l'estimo molt, que em va dir, però tu què voleu ser, un museu, uns agitadors cotolars? I vaig dir, no sé, una cosa porta l'altra. L'art recrea vinyes perquè perdurin més enllà de la seva existència física.
de la seva transformació en beguda espirituosa. L'art transfigura vinyes, les anomena i convida a imaginar-les. Ha estat un plaer compartir aquesta estona amb vosaltres i volem seguir explorant i descobrint plegats les iniciatives artístiques que donen sentit al nostre territori contemporani. Això és un dia, d'acord? Us ho torno a ensenyar. No, no em puc resistir. Mireu com arriba la llum, és a dir, que és l'alba. I el que notareu és que aquestes plantes, d'alguna manera, estan bellugant-se per agafar un posicionament. Estan lluitant les unes contra les altres per tenir un espai a la llum. How do you think?